Hola a todos y a todas, hoy vamos a hablar con Zaira Fabregat, que es la técnica de juventud de la Mancomunidad Comarca Els Ports. Hola Zaira, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Com ja saps, estem fent una sèrie d'entrevistes a persones que treballen per als joves, com informadores i informadors juvenils o tècnics i tècniques juvenils. Pots explicar-me un poc en què treballes? Pues jo sóc la tècnica de joventut de la Mancomunitat Comarcal dels Ports. I bueno, pues el principal objectiu que tenim nosaltres al territori és generar unes polítiques de joventut estables en la zona i sobretot adaptades a la realitat de la joventut, no? Que, on estiguen reflectides totes les seves necessitats, inquietuds, no? Interessos, sobretot que pues, generar aquestes polítiques de forma transversal, no? Que participen totes les àrees que impliquen que afecten directament a la joventut. I bueno, passó també per a tot aquest procés, no? També és necessari un acompanyament a la joventut, un assessorament al personal tècnic, una informació, no? Donar aquesta informació, aquest acompanyament, sobretot a partir d'aquesta recerca d'interessos també es generen nous processos de participació en el territori, també la necessitat de generar xarxes, no? Totes aquestes línies de treball són les que nosaltres desenvolupem en el nostre territori. Ja hem parlat amb tècnics i tècniques que treballen en ciutats i pobles grans, però crec que la comarca dels Ports no és una comarca molt gran, és a dir, té pobles xicotets i separats. Pots contar-nos un poquet de la teua comarca? Pues, bueno, la comarca en la que jo estic treballant, en la comarca dels Ports, en concret en la Mancomunitat Comarca dels Ports, que és a la que jo treballe, està formada per 17 municipis. Lo característic, no, de la zona és que hi ha dos municipis grans de 2.500 i 2.200 habitants, però la resta de municipis són de menys de 450 habitants. Per tant, veiem que hi ha diferències de realitats molt característiques. A més, també diguem que la superfície de territori, hi ha moltes distàncies territorials entre molts pobles. Per dir-te que des d'una punta de la comarca, per dir d'alguna manera, fins a l'altra, tenim quasi una hora i mitja de camí, no? Vull dir que hi ha, sí que hi ha algun poble que està proper de la resta, no? Que connecte més en els altres, però sí que és veritat que d'una part a l'altra hi ha prou de distància geogràfica. Però també m'agrada destacar com a característica principal de la comarca que, igual que tenim una distància territorial gran, a nivell apropament emocional és molt intens. El sentiment de pertinença i d'unió que té la comarca dels Ports és molt característic i molt especial. Les persones estimen el seu poble i estimen la seva comarca, no? I això és un punt molt interessant i molt bonico per el qual, no, que genera aquest moviment, aquesta energia, aquesta participació i aquesta activitat de tota la població de la comarca dels Ports. I sí que és veritat que és algo molt característic i molt important a destacar, com és aquest sentiment de pertinença, aquesta unió i aquesta estima per el territori. I com ho feu per a arribar als joves de totes les poblacions? Imagine que la forma de treballar serà diferent a una ciutat gran. Pues bueno, jo suposo que sí que hi haurà diferència en els nuclis més urbans, no? A lo millor. Nosaltres, per exemple, dos punts de referència són els instituts, no? El que hi ha a Villafranca i el que hi ha a Morella. I ahí està concentrada tota la població adolescent del territori. Entonces, començar per ahí t'apropa, no? a gran part del col·lectiu juvenil. I després, el que nosaltres hem fet al final per a treballar amb joves és apropar-nos als pobles, conèixer les seues realitats, conèixer-los a ells i a elles, i al final és un poc això, no? Tindre aquest apropament, en seguida, el bo que tenen els joves d'ací és que que tenen unes qualitats superespecials. A lo millor estic parlant jo dels meus joves i possiblement igual el resto de joves també són aixina, no? Però arribar al poble i sentir-te com a casa, rebre aquesta energia i aquestes ganes de voler participar, de ser persones actives, no? De tindre la necessitat de generar processos
és molt bonico i penso que és super necessari per a treballar amb joves, no? El apropar-te a les seues realitats, sentar-te i parlar en elles. I jo penso que això és... Bueno, a mi, per lo menos, m'ha anat superbé per a conèixer pues, tota la realitat juvenil de la comarca. I bueno, pues això, pues, jo penso que el bàsic és treballar des dels instituts i treballar des dels mateixos municipis. També està molt bé perquè a mesura que vas coneixent aquesta realitat te vas donant compte que hi ha moltes xarxes generades, no? que entre elles se coneixen pues, per haver anat a l'institut o per altres circumstàncies i és molt bonico pues, aprofitar aquestes xarxes per a generar nous processos, no? I nous projectes. Entonces, pues bueno, jo penso que per ahí va un poquet la línia de treball. Quins serveis oferiu des del teu centre? Pues des de la Mancomunitat dels Ports, pues, és el que comentàvem un poquet antes, no? Pues, en principi les línies de treball principals s'enfoquen en la informació, en l'assessorament, en l'acompanyament, la participació, la generació de xarxes. Per tant, pues, diferents projectes que s'han generat, sobretot a partir de les necessitats dels joves, no? Perquè al final jo penso que no hi ha acció sense que un jove hagi intervingut abans, no? Dient, pues, què necessito, o què puc fer, o què... No? I ahir comença aquest acompanyament. Jo penso que tot comença ahir, no? En aquest acompanyament, i a partir d'ahir se van generant totes les línies de treball. Les que te comentava antes pues, són un poc, no? Les que regeixen el projecte de xarxa, no? Però sí que és cert pues, que des de la Mancomunitat han sorgit projectes com, per exemple, els corresponsalies a l'institut, el projecte d'aprenentatge de servei, voluntariat, hem fet projectes d'animació lectora, hem fet projectes de trobades juvenils en joves a 3 territoris, hem fet, bueno, com diverses coses, no? Formacions al personal tècnic, hem fet espais de diàleg en joves més grans, punts d'informació juvenil als instituts, no? S'han fet com moltes accions, sempre prèviament, no? I ser anàlisi de la realitat, no? I ser apropament a la joventut i sobretot un constant acompanyament, no? En tot el procés, perquè al final les persones joves són les protagonistes, no? Sou els protagonistes de tot aquest procés. Vosaltres no pintem res, teniu que ser vosaltres els que, bueno, vos acompanyem, no? Vos donem les ferramentes, però al final sou vosaltres les persones que teniu que marcar aquest camí. I jo penso que també és algo molt important el generar xarxes, no? El trobar en una altra persona un suport per a continuar endavant. Igual que els joves també ho estan experimentant, no? Este procés és molt important en un territori també xicotet, no? Com és el nostre, el generar aliances, no? En persones tècniques o agents o joves voluntaris d'altres territoris, no? I això fa que aquests projectes i aquestes iniciatives s'enfortisquen més. Així és molt important el treball en xarxa, se valora moltíssim i és fonamental. I ara, en la situació actual, com esteu treballant? Com arribeu als joves? Pues, bueno, realment estem treballant ara intentant adaptar un poquet pues, les línies de treball que portem treballant des de sempre, no? A veure, evidentment adaptant-lo un poquet a la situació que estem vivint, però sí que és veritat que continuem promovent espais d'oci educatiu i participació, continuem treballant en xarxa, continuem assessorant, continuem acompanyant i continuem fent-lo tot des d'unes vies pues, virtuals, no? Ja no existís aquest apropament al jove, però pues, des d'unes altres vies, no? Per uns altres canals, no? Que suposo que també vosaltres gastareu, com són les xarxes socials o no? Pues tots aquests mecanismes. I bueno, pues ara per ara estem fent campanyes en les dinamitzadores, hem generat un macrocasal en 2 comarques, en Esports i en el Maestrat, que és una comarca en la que treballem conjuntament pràcticament la majoria de projectes, i bueno, pues estem en l'acompanyament, no? I en el feedback dels joves estem generant una programació d'oci per a tots els joves i pràcticament per a tota la població, perquè podria ser per a tot el món, no? I és molt interessant i està anant super guai, estem super contentes. I després pues, estem generant campanyes, un punt d'informació juvenil virtual per oferir informació dinamitzada, no? Vull dir, també volem rebre aquest feedback de la gent jove de la manera que podem, no? Perquè al final és per les xarxes, però sí que estem veient
i mos estem donant compte de molts punts interessants que a lo millor pues, antes no haguérem vist, no? Entonces pues, estem valorant també altres cosetes i bueno, pues el treball no pare i continuem com sempre. Moltes gràcies per respondre les meues preguntes. Ha sigut molt interessant conèixer com treballeu a la teua zona. Ens veiem prompte. Pues moltes gràcies a tu. La veritat és que, bueno, espero que vos hagi servit d'ajuda la informació i res, i pues, això, gràcies de nou per donar-nos, no? per donar-nos aquesta oportunitat de poder també contar el que fem en aquests territoris rurals, no? Que al final també existeixen processos molt bonicos que s'han de visibilitzar, s'han de donar la importància que tenen i bueno, qualsevol cosa que necessiteu estem ací. Així que moltes gràcies. Un saludet des dels Ports. Bueno, chicos y chicas, esto ha sido todo por hoy. Espero que os haya gustado y como ya sabéis, ahora toca un reto. Hoy os traigo uno de magia. Espero que lo consigáis. ¡Hasta luego! Hola, soy el Mago Dalux y en este vídeo aprenderéis el juego de la carta chivata. Bien, para esta magia lo único que vamos a utilizar es una baraja de cartas. Lo primero, quiero que alguien elija una carta. Por favor, Mr. Random. Perfecto. La carta de Mr. Random será la J de corazones. Bien, vamos a cortarla por la mitad, ponemos la carta en el centro y completamos y cuadramos. Ahora vamos a coger una carta imaginaria, le damos la vuelta y la ponemos por el medio. Fijaos que entre todas las cartas hay una carta que está del revés. Un 4, una carta chivata. 4. 1, 2, 3 y 4. J de corazones. Y esta es exactamente la J de corazones. Bien, para aprender el juego de la carta chivata, lo único que necesitáis es una baraja de cartas, no hace falta que esté completa, y hay que buscar en ella un 4. Bien, como os decía, lo único que necesitamos es una baraja de cartas y un 4, da igual el que sea. Ahora pondremos 3 cartas boca abajo, encima de la mesa, el 4 boca arriba y todo encima. Esta es toda la preparación. Recordad, 3 cartas boca abajo, 4 boca arriba y el resto boca abajo. Ahora daremos a elegir una carta, da igual la que sea, importante tener cuidado de no mostrar el 4. Esta carta en el vídeo la he visto para nombrarla, pero normalmente la mirará solo el espectador. Es importante decirle que la miren y que la recuerden bien. Esta carta nosotros no la veremos. Ahora cortaremos por la mitad, pondremos la carta encima del montón que hemos cortado y todo encima. Cuadramos y ahora es muy importante las acciones de la carta invisible. Cogemos una carta, le damos la vuelta, la metemos por el medio y ahora extendemos las cartas. Si no sabéis cómo hacerlo es muy sencillo, podéis poner la mano simplemente arriba, extenderla y después poquito a poco ir extendiendo hasta que el momento que veamos una carta que está del revés. En ese momento separamos la mitad, apartamos el 4 y les decimos que esta es una carta chivata. 1, 2, 3 y la cuarta la apartamos preguntando ¿cuál es tu carta? En este caso, 7 de corazones. Le damos la vuelta y el 7 de corazones. Hasta aquí la magia de la carta chivata. Practicadlo mucho y nos vemos en el próximo vídeo.